Bueno, buenos días a todos, buen día a Mallorca, a Pluema Barcelona, pero esperem que avui tingueu bon dia a tots. Són les 10 i com que majoritàriament l'audiència és escolar, és com si comencéssim la jornada escolar, avui una mica més tard. Us vull donar la benvinguda amb aquesta jornada que organitza Domus Vi, la Fundació Domus Vi, i que pretén, ser una classe pràctica de sensibilització, empatia i com podem arribar a entendre una mica més el món de la gent gran. Quan parlem de la gent gran, parlem, per exemple, de mi, que jo sóc gran, vosaltres, que sou joves, però entre mig de vosaltres i per sobre hi ha dues generacions. Una, la dels vostres pares, i una altra, la dels vostres avis. I com que sou joves, estic segur que molts de vosaltres teniu avis joves. Però hi ha quasi bé una quarta generació, que és la generació més gran i la que segurament té necessitats especials de carinyo, de respecte, d'assistència, etc., que són la gent que té dependència. Volem que avui, amb aquesta jornada, que serà participativa, us demanarem la vostra participació, pugueu entendre el món de la gent gran, estimar una mica més a la gent gran i retornar a la gent gran el carinyo i l'apreci que ells es van donar quan vosaltres encara no havíeu nascut. Vull donar la paraula, en primer lloc, a Lourdes Amer, que és la directora territorial de Domus Vi. Lourdes. Aquí estic. Bé, molt bon dia a tots. Jo en primer lloc voldria agrair la presència aquí de les autoritats. Sé que han fet un gran esforç per estar aquí en tots nosaltres i per això sé que us ho vull agrair. Gràcies, Gori, gràcies, Sofia i Joan Toni. També voldria agrair la participació d'aquests instituts, de la Son Llebre, de Marratxí, Ramon Llull de Palma i Santa Margalida. I com no, donar les gràcies també a en Baluart per la sessió d'aquest espai tan magnífic que tenim aquí. Avui és una jornada especial, com ha dit en Javier, i dirigida a Walter, no? Als joves. I és curiós i veure un auditori tan gran, un espai, sinó ple de gent jove per xerrar de gent gran. Això vol dir que cada vegada pues, és més important i li donem visibilitat en aquesta, bueno, en aquesta edat de la gent gran. No? L'objectiu d'aquesta jornada és posar-te al teu lloc, empatitzem, una visió intergeneracional, és el títol. Entonces, aquesta jornada el que pretén és sensibilitzar, com han dit, i educar joves, i és professional també els sectors, amb valors com són el respecte i l'empatia de cada a les persones majors en situació de dependència. Jo crec que els vincles, i està mostrat, intergeneracionals són molt importants per a les persones grans. De fet, perquè tinguin un envelliment exitós. Aquestes relacions que establim pues, estan basades en el que hem dit en el respecte. Jo crec que hem de ser capaços de veure la bellesa amb un caire més d'experiència i sabidoria. Al final és una etapa que tots hi arribarem i crec que l'hem de tenir aquí molt present. Tots els nostres centres residencials, segurament tots ja ho coneixeu, però vos diré en quins poblacions les tenim, aquí a Palma, tenim el Cudi, Cap de Pere, Costa d'en Blanes, Marratxí, Santanyí, també tenim centres de dia a Palma, aquí a Son Sardina, Son Dureta, Coll d'en Rabassa i Villafranca. I també dic-vos que dins l'any 2020, esperem que sigui el més aviat possible, també obrirem un nou centre nou a la zona de General Riera. Ja duim 12 anys nosaltres en el sector i pues, hem crescut molt, no? I sempre la part aquesta de pues, les persones majors, evidentment, estan en el punt de mira de nostre. Bueno, jo m'agradaria també dir-vos, tots sou teniu padrins i això, i segurament les relacions aquestes, com dèiem, s'han de potenciar, s'han d'integrar en la vida comunitària. Els nens està demostrat que tenen un millor resultat escolar quan se relacionen amb les persones majors. I per les persones majors també és molt enriquidor. Estan més motivats, també les ajudeu pues, a emprar les noves tecnologies i això sempre els dona una qualitat de vida que, per aquesta etapa seva.
Jo voldria acabar amb una frase que m'agrada d'un psicòleg que diu: cada edat tiene sus ganancias, sus pérdidas, y hay que saber aceptarlas. Todas las edades son necesarias, se necesitan unas a otras. Crec que aquí hi ha una frase un poc per reflexionar, no? Bé, jo després donaré ja la paraula a en Joan Toni, desitjar-vos que aquesta jornada sigui profitosa i mos ajudi a tots a entendre un poc més el món de les persones majors en situació de dependència. Moltes gràcies a tots. Molt bé. Tiene la palabra el señor Juan Antonio Salas Roger, director general de Benestar y Derechos Sociales de l'Ajuntament de Palma. Bon dia i gràcies per ser convidada. I més que un esforç, el que estic encantat de que ens convidin, aquesta oportunitat de poder manifestar un punt de vista, en aquest cas municipal, de com veiem aquest tema que avui ens posa davant la taula d'on ens dir. Bé, aquesta trobada que ens invita a parlar de l'empatia envers les persones de qui tenim cura, concretament diu la presentació de l'acte: la jornada té com a objectiu donar a conèixer, sensibilitzar i educar els joves i professionals del sector en valors com el respecte i l'empatia cap a les persones grans en situació de dependència. Per tant, Domordí, a través d'aquestes jornades, ens situa davant un repte, jo diria que molt especial. Ho dic perquè des de les administracions i els seus gestors tenim com a pràctica molt estesa parlar de nombres, planificació, avaluacions, memòries, dades, pressupostos. Però amb aquesta línia podem oblidar que la nostra funció en darrer o primer terme és atendre les persones amb necessitats i acompanyar-les per millorar la seva qualitat de vida. Està clar que per aconseguir millorar el benestar de les persones s'han de menester recursos professionals, tècnics, equipaments, normatives, però això no ens ha de fer perdre la visió de la importància capdalt del tracte de les persones que tenim. Aquí Domordí ens posa el coneixement humà d'aquestes persones en el centre del treball social, per sobre de les dades i l'edició general. Jo avui venc com a director general, per tant, tinc una responsabilitat institucional de la qual he de donar comptes, he de retre comptes, però no puc deixar de banda que professionalment som treballador social. I aquesta experiència és la que crec que m'aval per avui poder aquí manifestar. I he tingut la sort de poder treballar amb persones majors, tant al servei d'ajuda a domicili com a centres de dia. I la veritat és que sí, he pogut descobrir aquesta vessant que avui se mos posa davant del tracte de les persones ateses. Quan atracam a les persones ateses, després d'omplir la sol·licitud, de conèixer el seu àmbit familiar, les seves dades, el requeriment, la provisió del servei o prestació per l'òrgan corresponent, després de tot això, coneixem la persona i descobrim una immensitat de sentiments, d'experiències. A vegades podem descobrir fins i tot que aquella persona no volia venir al nostre servei, volia quedar-se a casa seva. I a partir d'aquell moment hem de posar en marxa tot un conjunt d'estratègies per seduir aquella persona i fer-li veure que en nosaltres estarà bé. A vegades el seu silenci es pot interpretar com a absència, el seu mal humor com a protesta, però que per això pot ser tot el contrari. L'únic que reclama és la nostra atenció. En aquest sentit, ens hem de proposar tots escoltar el que tenen que dir, sense perjudicis, sobretot sense pors. En la meva experiència he de dir que el centre de dia on he estat s'han produït canvis a partir de les seves manifestacions, canvis d'horaris, canvis d'alimentació, canvis de servei, etc. Els ajuntaments tenien la funció de gestionar el servei social d'atenció primària, és a dir, aquells que estan més a prop dels ciutadans i dels usuaris. Per tant, som els responsables de desplegar una atenció la més acurada possible a les persones que tenim.
En aquest sentit, durant el 2018, d'acord amb la Conselleria de Serveis Socials, van emprendre la decisió de recuperar els centres de dia que l'any 2013 l'Ajuntament va traspassar a la comunitat autònoma. I durant aquesta legislatura està previst la posada en marxa de 4 centres més. Són Ferriol, són Cladera, són Xigala i Sindioteria. Sent dir places més que la col·laboració a la Conselleria de Serveis Socials es podrà oferir una major atenció a les persones dependents. Ben segur que aquestes jornades ens aportaran nous elements innovadors que podrem introduir en aquesta atenció per tal d'oferir no només una major quantitat de places, sinó i sobretot una atenció més humana que faci que els nostres usuaris sentin que són el més important de la nostra gestió. Moltes gràcies. Sí, tiene ahora la palabra la señora Sofía Alonso Bigler, directora insular de Gent Gran de l'IMAS. Bon dia a tots i a totes i moltes gràcies per convidar l'IMAS a participar avui en aquesta jornada. En primer lloc, deixeu-me que us transmeti una salutació de part del nostre president, en Javier de Juan, que per motius d'agenda no ha pogut estar aquí amb nosaltres. L'IMAS, nom amb el que es coneix l'Institut Mallorquí d'Afers Socials, és un organisme que depèn del Consell de Mallorca i que té, entre d'altres, les competències en matèria de gent gran i dependència. És a dir, és la institució que s'encarrega de vetllar pel col·lectiu de persones majors que, degut a les seves necessitats de dependència, necessiten unes atencions especials. Però també som responsables d'altres serveis que tenen com a objectiu la promoció de l'autonomia i el fomentar un envelliment actiu i saludable. En aquest sentit, crec que és molt important que tots tinguem present que tard o d'hora arribarem a ser nosaltres també persones majors i pot ser que també haguem de menester les cures i els serveis que ara ens semblen molt en fora. Per això, aquestes jornades ens permeten posar-nos en el lloc de les persones grans i entendre una mica més com veuen i viuen el món. Són molt útils per fer-nos una idea real de com és la seva realitat, més enllà del que ens puguin contar, perquè no és el mateix veure-ho que viure-ho. Crec que en una societat en la que cada vegada es retrassa més el procés d'envelliment gràcies a tots els avanços mèdics i socials, és molt important saber-nos posar en el lloc d'aquelles persones que en qüestió d'edat i experiència van unes passes per davant nostra. També crec que és molt important saber les diferents opcions a les que compten aquestes persones i poder així entendre quina és millor per a cada cas. Perquè igual que els joves no teniu tots les mateixes necessitats, el mateix li passa a la gent gran. En el meu cas, i com a responsable d'aquesta àrea en concret, vull donar l'enhorabona als organitzadors i agrair la participació a tots vosaltres en aquesta trobada, que ens acosta el que tard o d'hora serà per a nosaltres una realitat. Moltes gràcies a tots. Bien. Y por último tiene la palabra don Gregorio Molina, director general de Atención a la Dependencia del Govern Balear de la Conselleria de Serveis Socials i Esport. Bon dia a tots i totes. En primer lloc volia agrair a l'organització l'oportunitat de participar d'aquestes jornades, especialment a Lourdes. I li vull dir el primer de tot, enhorabona, perquè tenir aquesta sala tan plena, però jo crec que és una bona senyal de que heu triat un tema que preocupa la gent i que mos fa donar una passa de venir cap aquí i escoltar una mica això que mos voleu contar. No? Dir-vos a vostres, que veig que majoritàriament sou joves, que estem en una situació demogràficament xerrant una mica especial. És a dir, tradicionalment, o si miram una mica l'evolució de la població històricament, sempre ha hagut una massa jove molt grossa i una massa, diguéssim, de persones adultes més petita. Per tant, les cures d'aquelles persones més majors la sustentaven tota aquesta massa més ampla de persones més joves. Aquesta situació ha canviat. La nostra població en general està envellint molt, mos passa a nosaltres i en els països del nostre entorn europeu,
I és una situació una mica especial des del punt de vista de que tenim davant una sèrie de reptes que haurem d'afrontar. Reptes, però també oportunitats. Vosaltres sou joves, supos que professionalment encara molt de vosaltres no sabeu a què vos voleu dedicar. Jo vos vull animar que mireu aquest sector amb uns ulls d'oportunitat, amb uns ulls de mirar les persones majors en les necessitats que tenen, però també com una oportunitat de fer una aproximació humana, però també laboral. Estem en un sector que creix i creixerà. Si miram una mica l'evolució de les persones majors, veiem que en pocs anys el número de persones majors de 80 anys augmentarà molt. I això és un element clau, perquè les persones majors de 65 anys, una de cada cinc, necessita ajuda per desenvolupar algunes de les tarees bàsiques de la vida diària. Si augmentem l'edat en el 80, el 50% de les persones majors de 80 anys necessiten algun tipus d'ajuda. Ajuda que les estructures familiars no poden donar perquè el model de família ha canviat. Si demanau als vostres padrins quant de germans tenien, vos sorprendreu, perquè molts vos diran tenia 8, tenia 10, tenia 12, tenia 7. Si després feis aquesta mateixa pregunta als vostres pares, veureu que entendran 2, 3, 4. I si després vos demanau a vosaltres quant de germans teniu, escarrufa, perquè direu com és possible que han passat d'estructures en 12, 14, 15, estructures en 6, 7, 8, estructures bàsicament de 2. No? És a dir, tenim una oportunitat com a societat, però també tenim un gran repte. Se diu que un dels grans reptes de les polítiques socials és aquesta atenció en aquestes persones, en aquest canvi a la població. Perquè, com vos dic, aquestes persones necessitaran ajuda i aquesta ajuda la podeu oferir vosaltres. Des de la Conselleria de Serveis Socials i en concret des de la Direcció General de Dependència, el que intentem és dissenyar i planificar aquells recursos que se necessitaran a nivell comunitari per atendre aquestes persones. Perquè vos faceu una idea, a Balears, més de 30.000 persones tenen reconegut el seu grau de dependència, amb un increment que any rere any duplica, en molt de casos, les nostres expectatives. És a dir, si a l'any 2013-14 pensàvem que això tindria un creixement d'un 2, un 3 o un 4%, veiem que cada any aquest creixement que nosaltres planificant augmenta. Aquesta, com vos tot dia, és una oportunitat per tots vosaltres, una oportunitat de donar afecte, de donar carinyo i de posar-vos en el lloc d'aquestes persones majors i també d'una oportunitat laboral. El títol d'aquesta jornada, aquesta empatitza, aquesta posa't en el lloc de l'altre, crec que és un encert, no només orientat a la gent gran, que fora cap dubte, sinó també orientant en el moment en què ens trobam, no? Que si veus, ningú pot entendre la posició de l'altre i cada vegada veiem posicions que estan una mica més enfrontades. No? Si vosaltres que sou joves teniu aquesta capacitat de donar-li la volta i de poder mirar en els vostres ulls com si fóssiu una altra persona, veureu que hi ha un munt d'oportunitats per fer coses i per canviar coses que en aquest moment estan una mica enquistades, diria. I poca cosa més, animar-vos a que passeu una bona jornada, a que disfruteu d'aquest dematí. Com bé ha dit en Javier, és una oportunitat de fer una classe una mica una diferent. Jo crec que només per això ja val la pena. He sentit que alguns veníeu inclús de Santa Margalida. Jo crec que és una oportunitat d'aprofitar aquesta excursió i aquesta jornada que vos plantejaran avui per aprendre, però també per escoltar allò que fan professionals per atendre a persones que tenen moltes necessitats. Que disfruteu moltes d'aquestes jornades, que siguin molt profitoses i moltes gràcies.